Bé, l'he plantat la tenda com he pogut, amb els nervis, o sigui, fatal. No està mal, però no és la meva millor plantada. No està la tenda plena de merda, però hi ha merda. Especialment els fils. Demà a veure si puc rentar algun lavabo. He pujat a dalt, a la muntanya aquesta al final, on hi havia els 3 nois que havia parlat abans, i bé, no hi havia espai per mi, perquè hi havia poc espai, i a més l'espai que estaven ells era per una tenda autoportant que la meva no és, per tant res. I llavors m'han dit que hi havia gent que li havia dit que havia acampat aquí al bar, i aquí estic al costat del bar, com a mínim. Puc carregar les coses durant la nit, que hi ha un carregador allà. En fi, una mala experiència, la veritat, bastant desagradable. Sobretot perquè és el primer dia i he de continuar i... Bueno, diria que no he perdut res, però demà hauré de fer recompte de danys. Bona nit. Bon dia. Nit tranquil·la, allà al costat del restaurant. Un pèl freda, però no massa. He esperat una estona, esperant els nois que han de donar el menjar, i han arribat, però han arribat tard, a les 9 i pico, o fins i tot a les 10. Llavors doncs he aprofitat aprofitant que hi havia wifi allà i un carregador, doncs he editat tot el vídeo d'ahir i l'he pujat, i també el reel, he fet els subtítols i tot. Vull dir, ha sigut un matí bastant productiu. Què passa que és tard, són 11:15 i bé, ara apenes començo a caminar. Com podeu veure, torno al lloc dels fets. M'he tornat a creuar les vaques i els he dedicat una salutació, la salutació que es mereixen. No, home, pobretes, elles no tenen cap culpa. He tornat a parlar amb la grangera i m'ha dit que fa 5 dies uns excursionistes havien acampat al mateix lloc que jo i no els havia passat absolutament res, havien estat tranquils. Suposo que mala sort. Welcome to Switzerland, I guess. Vale. Dia d'avui, més dur que ahir. 26 quilòmetres amb 1.600 de desnivell positiu i 1.600 de desnivell negatiu. Per tant, avui serà més llarg que ahir, suposo, no ho sé. I ja es veu que el camí doncs, és més camí, no és tan tal. M'han donat el menjar els noi aquests, així que, tenint en compte que avui és diumenge, doncs com a mínim podré sobreviure. Seguim. Arribant al Col de Chaude, o Col de Chaude, pels amics, i avui la via alpina ens portaria fins a Château d'Oé, però hi ha un problema. Château d'Oé és un dels pocs pobles de Suïssa que té prohibida l'acampada. Bé, raro, tal. Llavors, he de superar aquest poble. Tot el seu terme municipal, Llavors, l'opció que tenia planificada era passar aquest poble, ni baixar, i ja arribar a la frontera amb els cantons germànics, no sé si es diuen així. Per això tenia una ruta tan llarga avui, no? Què passa? Que avui m'he trobat un home que m'ha dit que aquesta passada nit, ell està fent la via alpina i aquesta és la seva última etapa, per tant, va en sentit contrari. Llavors he dit, ostres, on has acampat avui? Ahir, vull dir. I ha acampat aquest poble, que es veu que hi ha un càmping que està bé de preu. Ostres, jo no ho sabia. He estat investigant i, aquest poble no en sortia com a... que hi havia un càmping, no sé, potser m'he despistat. Llavors, clar, una opció seria anar al càmping. Però, dit això, crec que seguiré la ruta original, perquè ja la tinc planificada en 16 etapes i aniré fins allà. Bé, igualment avui les botigues estan tancades, vull dir que anar a un poble tampoc m'aporta gaire. Una cosa important que m'ha dit aquest home és que, m'he trobat i diu, ostres, quin fred. Tot això en francès, ens hem comunicat com hem pogut. I l'he preguntat si havia fet fred durant la ruta i m'ha dit que no, que avui és el dia que havia passat més fred. Cosa que m'agrada, m'esperança
en futures nits de no congelar-me, entre cometes. I bueno, que la ruta havia sigut molt bonica i que només l'havia plogut 4 dies. Així que, perfecte. Parada per dinar, després de la pujada d'aquell coll infernal. Veureu en pantalla que hem baixat per allà, per on hem vingut. Hem recorregut una mica la vall i després ha tocat pujar aquest coll que, bastant dur, bastant dur. Ha arribat aquí, he trobat una mica de 5G, he pogut actualitzar les xarxes i això és el que m'han donat els col·legues aquests. Jo he hagut de llançar la majoria del menjar, tot el que no està envasat, ho he hagut de tirar, per si acas, perquè si hi havia alguna mica de contaminació pel tema de les vaques ho he llançat. Llavors m'he quedat només amb coses empaquetades, com per exemple això, que vaig comprar a Itàlia, que és tonyina en sobre, cosa que està molt bé perquè t'estalvies el pes de la llauna. I això és el que m'han donat els col·legues aquests, que se'n anaven avui ja, que és bàsicament pa, cosa que està bé perquè he hagut de llançar tot el pa que tenia, i una llauna mig oberta de paté. Que, bueno, li ficaré el pa i ja està. Vaig a menjar, que m'estic morint de gana. Lac de Longrin, un pantà artificial que està una mica baix, però té una aigua, un blau molt espectacular. I avui tocarà, doncs, com podeu veure, caminar una mica per pisteta, cosa que també està bé, degut a la desviació aquesta que fem de la ruta oficial. I bueno, caminar per aquests prats alpins, aquesta zona tan bonica. Ja arribaran les altes muntanyes, ja arribaran d'aquí uns dies. Acabo de veure una granja de porcs. Sí, estic caminant cap enrere, no us espanteu. A veure, granja, granjeta, tal, això a Catalunya no estaria permès, que jo sàpiga. Els porcs han d'estar ben tancats pel tema de la peste porcina, no sé com es diu en català. Feia bastanta pudor, la veritat. Però bueno, en fin, seguim. La via alpina està plena de vaques, però també està plena de beuradors de vaques. Moltes d'aquestes fonts no surten al mapi i, doncs mira, s'agraeix tant en quan ne troben alguna. Evidentment, d'aquí sempre filtra, perquè ja saber d'on ve aquesta aigua. Fast forward, a les 6:30 de la tarda he arribat al poble d'avui, Etibath, o com es pronunciï, i bé, aquest poble té poca cosa, i a més avui és diumenge, però he trobat una espècie de botiga que estava tancada, els lavabos no he pogut accedir, hi havia els lavabos públics, però el que sí que he pogut fer són dues coses. Una, carregar una mica el mòbil i les bateries, hi havia una espècie d'endolls per les e-bikes, que bueno, doncs m'he enxufat allà i ha estat bé, s'ha tardat una estona. El més important és que he pogut comprar pa. Hi havia una espècie de màquina espanadora de pa i de formats i d'altres coses. I bé, he trobat que el pa no està mal de preu, m'he acabat el pa perquè tenia molta gana per dinar i el que m'havien donat aquests nois, doncs me l'he menjat tot. I doncs per 4 euros m'he comprat un tros de pa, mig quilo. Bé, tenint en compte que és Suïssa i que és una màquina espanadora, quan he hagut de ficar allà, doncs no està malament. No està malament. I ara encarem la pujada forta del dia. Avui ha tocat al final, normalment és millor que sigui al principi, però bueno, què hi farem? Són les 18:33 i em queden 750 metres de desnivell positiu fins al Col de Jable, que és la divisió entre els cantons francòfons i els cantons germànics. Bé, el bo és que fa menys calor, el dolent és que és tard i són 5,2 quilòmetres i bastant de desnivell, en fi. Estic bé, em sento bé de forma, així que anem-hi.
preguntant es va a Roma. El fet és que avui tampoc tenia clar on dormir. La meva idea era al mateix col, perquè pel que havia vist era un lloc que era pla, però m'han dit que no és possible perquè és molt... és molt inclinat tot, i 2, hi ha vaques. Llavors... hòstia, dic merda, saps? I em diuen, bueno, hi ha com xalets... Bueno, el xalet és aquí com una espècie de masia, val? Hi ha com masies d'aquí, bueno, a prop del coll, i m'ha dit que podria preguntar a veure si puc acampar al seu jardí. Ho intentaré, el que no faré serà tornar enrere, això està clar. Doncs he trobat aquest lloc d'aquí, que no sé si s'aprecia, però és pla. Tenint en compte que estem aquí a una muntanya, està molt bé. No he arribat a la zona de les granges. Em fa una mica cosa preguntar, ja se sap, pot ser que diguin que no. A veure, sento alguna vaca de fons, però aquí no veig catifa. Llavors, doncs no crec que hi hagi cap problema. Bueno, m'ho penso. Em pensaré si acampo aquí o no. Doncs sí, al final he decidit plantar aquí. He pujat una mica més a dalt i no em donava gaire bona espina. Era més obert, era més simpàtic, hi havia millors vistes, però no em donava bona espina. Aquí m'agrada més, estic molt proper a la porta, així que crec que estarem bé. Bueno, resum d'avui. Avui he fet 26 quilòmetres i al final 1.400 de desnivell positiu. Això degut a que no he arribat al final del coll i per tant doncs, no he fet els 1.600 que tocava, però bueno, en fi, he quasi completat la ruta. Demà s'haurà de fer una mica més. He arribat tan tard perquè he sortit tard pel matí, he sortit a 2:15, que doncs, és bastant tard i per això he arribat aquí a les 8 de la nit. Però bueno, bé. Ha sigut un dia que ha estat molt bé, la veritat. He vist paisatges macos, tipus prats, tipus pastures, boscos i tal. No hem vist encara les muntanyes bèsties altes que ens esperen d'aquí uns dies, no? Però bueno, prou maco. Si tots els dies fossin així seria una mica avorrit, però ha estat un bon dia. M'he trobat el pa aquest, que m'ha salvat, jo crec, que el tema del menjar, perquè estava famolenc. Vale, refresco 0, cafès amb llet 1, i fet cafè i croissant clavada un altre cop, 4,5 per un cafè, i 1,20 pel pan al xocolat. Això és perquè, bé, doncs, com m'havia quedat sense esmorzar perquè les vaques me l'havien destrossat, doncs he decidit anar al bar aquest d'on estava i, bueno, he esmorzat allà. Ah, sí, i una altra cosa. Les vaques m'han trencat el tàper en el qual jo tenia pensat fer-me el cafè soluble. Això m'ha fastiguejat bastant perquè és una cosa nova que em feia il·lusió fer. I doncs a veure si demà al supermercat del poble següent doncs trobo un tàper similar, no sé, a veure. Perquè jo no puc fer el cafè al mateix recipient que faig el puré, no ho faré això. Val, animals salvatges. He vist, crec que per primer cop a la meva vida, falcons. Jo no estic segur si eren falcons. Hi ha falcons als Alps? No ho sé. Mai m'han semblat falcons, no ho sé. Però d'animals terrestres, cap. Relliscada 0, butllofes, lamentablement 1. Sí, jo no diria butllofa, però. És com, hi ha una part de la pell que s'ha saltat, petita. I és entre el segon dit esquerre i el tercer dit esquerre del peu esquerre. Tampoc és dramàtic. Simplement he ficat una mica del bandatge aquest que porto d'esparadrap i ja està, ja no em fa mal. No crec que no és un drama. Vegades que porto el camí 0, pluja 0, calor moderada, sí, quan donava el sol doncs feia calor, he suat bastant, però bé. Bé, toca sopar i anar a dormir. No vull tenir més problemes, ni amb vaques, ni amb suïssos, ni res, perquè si no el que em diran serà lo palanca, des que ha arribat a aquest poble, no ha fet sinó que armar follons.